Segons l'Organització Mundial de la salut o el benestar emocional és un estat d'ànim en el qual la persona s'adona de les seves pròpies aptituds, pot afrontar les pressions normals de la vida, pot treballar productivament i fructíferament i és capaç de fer una contribució a la comunitat. Per tant, en el nou currículum s'ha definit el benestar com l'experiència objectiva de sentir-se bé, en harmonia i amb tranquil·litat, com també l'experiència personal de satisfacció amb si mateix per poder fer front a les dificultats i superar-les en positiu. Com a resultat, s'estableix una relació positiva amb un mateix i amb els altres. El vector de benestar emocional inclou en conseqüència 3 aspectes importants. El primer, el neurodesenvolupament i l'aprenentatge, com són l'atenció, la motivació, l'entorn, els hàbits. El segon, l'autoestima i les relacions socials, la salut mental, la salut afectiva, la salut social, l'erradicació de les violències, la prevenció de les addiccions i, finalment, el tercer, l'estil de vida, el creixement i la sexualitat, afegint-hi també l'alimentació, la salut física, l'higiene del son. I quina part de novetats conté el nou currículum? Un dels objectius del currículum és el benestar emocional, que de forma transversal desenvolupa els punts anteriors en totes les àrees de l'educació bàsica. El currículum ha de contribuir al benestar emocional generant iniciatives que ajudin a l'alumnat a desplegar les competències emocionals que, partint de l'autoestima, van des de la consciència i la regulació emocional a l'autonomia personal i la competència social. I quins canvis impliquen a nivell curricular? El canvi més important a nivell curricular és la transversalitat del vector de benestar emocional que contribueix a l'educació integral de l'alumnat per desenvolupar-se de manera òptima i saludable en qualsevol àmbit de la seva vida. En el dia a dia dels centres educatius, el benestar emocional promou un clima escolar positiu. Aquesta bona convivència es relaciona amb l'èxit educatiu i les competències personals i socials. En última instància, el benestar personal repercuteix directament a la comunitat educativa i a la societat en general. En l'educació infantil i primària es continua reforçant la importància del vincle amb la persona tutora, perquè es prioritza l'autoestima, les relacions socials, la seguretat i l'autoconfiança que permetran un millor accés als aprenentatges i les vivències socials. A secundària, promoure el sentiment de pertinença reforça l'establiment d'un context d'aprenentatge òptim i millora la convivència, afavorint una actitud positiva de l'alumnat envers el seu futur en tots els àmbits de la seva vida. El benestar emocional, doncs, com un dels vectors del nou currículum, és un element clau per tal que la gestió emocional i el desenvolupament personal dels infants i joves els permeti accedir de forma òptima als aprenentatges.